Déu vos guard. Fa uns anys, concretament el maig de 1998, Joan Pau II ens va escriure una carta a tots els cristians sobre la santificació del diumenge, que va anomenar precisament Dies Domini, Dia del Senyor. El tercer manament de la llei de Déu precisament ens mana santificar les festes, i entre elles els diumenges, dia en què commemorem la resurrecció de Jesús. Aquest dia fem memòria del descans de Déu que, segons ens diu el llibre del Gènesis, després de crear totes les coses, va descansar l'últim dia. I també fem memòria de l'alliberament d'Israel de l'esclavatge d'Egipte i de l'aliança que Déu va contraure amb el seu poble. Aquest descans necessari l'ha recordat fa poc el Sant Pare quan, dirigint-se als sacerdots que l'acompanyaven en la clausura de l'any sacerdotal, ens deia que cal aprendre a descansar. Jesús mateix, amb la seva autoritat divina, reconeix la santetat del dissabte i en fa una interpretació autèntica. El dissabte ha estat fet per a l'home i no l'home per al dissabte. El descans del dissabte, que és el que mana la Bíblia, ha estat substituït pel del diumenge, perquè el diumenge és el dia de la resurrecció de Crist. Com a primer dia de la setmana evoca la primera creació. Com a vuitè dia, que segueix el dissabte, significa la nova creació inaugurada amb la resurrecció de Crist. D'aquesta manera s'ha convertit per als cristians en el primer de tots els dies i de totes les festes, el dia del Senyor en el qual ell, amb la seva Pasqua, dona compliment a la veritat espiritual del dissabte jueu i anuncia el repòs etern de l'home en Déu. Per tant, ens cal aprendre a santificar els diumenges. Els cristians santifiquen el diumenge i les altres festes de precepte participant en l'Eucaristia del Senyor, que té un paper principalíssim en la vida de l'Església. També abstenint-se d'aquelles activitats que impedeixen de donar culte a Déu i pertorben l'alegria pròpia del dia del Senyor o la necessària distensió de la ment i del cos. Es permeten les activitats lligades a necessitats familiars o a serveis de gran utilitat social, a condició que no creïn hàbits perjudicials per a la santificació del diumenge, la vida de família i la salut. Tal com ens ho recordava Joan Pau II en la carta Dies Domini, aquest dia és també una oportunitat molt bona per a dedicar-nos a obres de misericòrdia, de caritat i d'apostolat. I tot això no és patrimoni tan sols dels cristians. Amb respecte a la llibertat religiosa i al bé comú, cal esforçar-se perquè es reconeguin aquests dies festius com a dies festius legals, allí on això no passa. Així es donarà a tothom la possibilitat real de gaudir del repòs suficient i del temps lliure que permetin de tenir cura de la vida religiosa, familiar, cultural i social, de disposar d'un temps propici per a la meditació, la reflexió, el silenci i l'estudi, dedicar-se a les obres bones, en particular en favor dels malalts i dels ancians. Descansem més i millor quan ens ocupem dels altres. Adéu-siau.